Partit força complicat del primer equip del Berga amb el Tibidabo Torre Romeu. L'inici de la primera part va ser dels millors de l'equip de casa aquesta temporada i en va tenir una de molt clara que va anar desviada. El públic la va aplaudir. El Berga combinava bé i els visitants no passaven de mig camp gràcies al bon encert dels defenses locals. En aquesta ocasió, l'atac del Berga és frenat en falta. Aquí, el porter visitant fa una magnífica actuació desviant la pilota a corda. En aquesta ocasió, el gol del Berga no puja al marcador en assenyalar-se un fora de joc protestat per la facció local. Més oportunitats perdudes pel Berga, que no aconsegueix dur la pilota dins de la porteria visitant, ja bé sigui pel bon encert de les defenses o el porter. En aquesta falta, l'àrbitre mostraria la primera targeta del partit a un jugador del Tibidabo. Tot seguit, l'ocasió més clara del partit pels de fora. Aquesta rematada de cap després d'una centrada que el porter local no pot controlar. La jugada va quedar invalidada per l'àrbitre per fora de joc. Més ocasions dels visitants amb rematades que van fora. El mateix problema que té el Berga, que en aquesta ocasió està a punt de marcar el primer. Així acaba la primera part, on el Berga mereixia molt més. A la represa, cap dels dos equips té una ocasió clara en els primers minuts. Molt joc avorrit al centre del camp, sense intervencions destacades. El Berga ho intenta amb passades llargues i la defensa dels visitants, moltes vegades en falta, destrueixen qualsevol opció. Després dels primers canvis, l'àrbitre mostra la segona targeta del partit també a un jugador visitant. La falta és caçada de cap per un jugador del Berga que deixa la pilota a peus d'Antonio Liria. Aquest fa un magnífic control i tot seguit introdueix la pilota dins la porteria. Era l'1-0 al minut 76 de partit. A la repetició es pot veure com els defenses i el porter no tenen res a fer amb el control i el xut del davanter del Berga. Tot seguit els locals en tenen una de molt clara, és aturada en falta. L'àrbitre aplica l'avantatge en trobar-se un jugador del Berga en disposició de rematada. El porter fa una molt bona intervenció. Aquesta jugada significa el segon del Berga. El porter Ivan Gil fa una assecada molt llarga que després del bot caça Rafael Zafra. Veu el porter local avançat i li aixeca la pilota per sobre. Era el 2-0 al minut 82. A la repetició podem veure un dels gols més bonics de la jornada. Després del segon del Berga, poques ocasions per uns i altres. Destacar aquesta empenta a un jugador del Berga i que l'àrbitre no va considerar agressió i va mostrar targeta groga pels dos jugadors. En un altre punt del camp també es va reclamar targeta per agressió a un jugador del Berga, però no es va xiular res. La falta desviada va posar punt i final al partit. Ara el Berga és tercer a la classificació a un punt dels líders, el Ripollet i el Torelló, que en tenen 17. El Gironella és quart, el Porreig, 9è i el Navàs, 14.